Bon dia i benvinguts en un tutorial de com utilitzar la plataforma de Ciència Ciutadana Minca. El primer pas que hem d'explicar seria com registrar-nos dins de la plataforma. Per registrar-nos, hauríem d'anar al cercador que utilitzem, escriure Minca espai SDigi i la primera opció que ens sortirà serà la plataforma. Si no, podem anar al buscador i escriure directament minca-sdigi.org. Un cop estem dins de la plataforma, anirem a l'apartat de registrar-nos. I en allà, l'únic que haurem de posar és un correu electrònic, un nom d'usuari que no pot ser repetit dins d'un usuari que ja hi sigui a la plataforma, i posarem una contrasenya. Acceptem els termes i condicions de la plataforma i ja estarem registrats. Per pujar observacions a la plataforma, el primer que hem de fer és anar a l'apartat Carregar i en allà podem seleccionar les imatges o arrastrar-les. Si apretem a seleccionar, se'ns obrirà la carpeta, de manera que podem seleccionar una o múltiples imatges. Si no, podem obrir la carpeta i arrossegar les imatges i deixar-les anar a sobre. Un cop tenim les imatges carregades, la plataforma automàticament llegirà les metadades que tenen aquestes imatges. Si les imatges ja tenen una data i una ubicació, la plataforma les llegirà. Si no, per defecte, haurem de posar les dades que calguin. Per exemple, si no tenen ubicació, els hi haurem d'afegir. La ubicació la podem seleccionar una per una, anant a l'observació, apretant a localitat, i ens sortirà el mapa, on farem zoom i anirem a la zona o escriurem el lloc. Si tenim moltes observacions que són fetes en el mateix punt, podem seleccionar totes les observacions que vulguem i editar la localització a nivell de grup amb la columna de l'esquerra. Per a aquelles observacions que creiem que són d'espècies delicades, podem seleccionar el tipus de geoprivacitat que tenen. La geoprivacitat pot ser oberta, que la veu tothom, obscura, que la podrien veure els usuaris, però la ubicació sortirà a l'atzar en el mapa, de manera que ningú sabrà la localització exacta, o privada, que només la sabrem nosaltres i les persones de confiança. Aquestes dues últimes opcions serien les que s'utilitzarien amb espècies que estan protegides o que tenim por de que puguin ser susceptibles de ser capturades o malmeses. Si tenim observacions que són fotografies del mateix exemplar, les podem ajuntar una sobre l'altra per no crear falsos duplicats. De la mateixa manera, si tenim fotos de diferents parts d'un animal o en diferents postures, també està bé ajuntar-les dins d'una mateixa observació per ajudar a la identificació. Si en una mateixa imatge veiem que hi ha diferents espècies, per exemple, hi ha un peix i una petxina, o un eriçó i diferents petxines a sobre, podem duplicar l'observació. D'aquesta manera, l'observació mantindrà la mateixa data i el mateix lloc, però informarem d'espècies diferents. Ara tocaria la part d'afegir les espècies. En cas de que no coneguem el nom científic, però, per exemple, sapiguem la família, el gènere o el fílum, per exemple, si és una planta, és un peix o és una au, també ho podem posar i això ajudarà a la comunitat a la posterior identificació de l'espècie. Un cop anem a publicar les diferents observacions, ens pot saltar un missatge d'advertència en cas de que a les observacions els hi faltin dades. Si les dades que falten són únicament d'identificació d'espècies, no passa res. La comunitat ens ajudarà a posteriori a identificar-les.
Si en un segon missatge ens notifiquen que falta o la data o la ubicació d'alguna de les observacions, és important que anem a revisar-ho i l'afegim, ja que les observacions que no tinguin data o que no tinguin ubicació no poden adquirir el grau de recerca. El grau de recerca el que marca és que aquesta observació pot ser utilitzada en estudis científics, per tant, és guardada dins de repositoris globals de dades de biodiversitat. Les observacions, un cop penjades, passaran a quedar incorporades a tots aquells projectes que compleixen les seves condicions, és a dir, que, per exemple, estan ubicades dins de l'àrea d'estudi del projecte i dels grups taxonòmics que s'han marcat dins del projecte. Si el lloc que nosaltres mostregem és molt habitual, el que podem fer és incloure-la en el mapa com un lloc habitual. Llavors, el que faríem és seleccionar la ubicació i la guardaríem amb un nom particular. Per fer-ho, un cop tenim el punt marcat en el mapa i tenim el perímetre seleccionat, que és el lloc on nosaltres solem mostrejar, anem a la part inferior on te posa notes de la localitat i substituiríem el que hi posi per al nom que nosaltres li vulguem donar. Un cop fet això, li donaríem a fixar i ens quedaria guardat en la barra superior un cop i tornem a entrar. En cas que al penjar una observació ens haguem equivocat en alguna dada, per exemple, tinguem malament la data o tinguem malament la ubicació, podem anar a l'observació i en l'apartat de la dreta donar-li a editar. Se'ns obrirà un nou menú on podrem editar la ubicació mitjançant la selecció del lloc correcte en el mapa o tenim també per modificar la data a la part de la columna de l'esquerra. També podem incloure notes que ens haguem oblidat anotar. Un cop hem acabat d'editar, anem a la part inferior esquerra i li donem a guardar. En cas de que ens haguem equivocat en diverses observacions, el que podem fer és editar-les en lot. Per fer-ho, aniríem al nostre perfil, en el desplegable, i apretaríem la segona opció d'editar observacions. En aquí se'ns obriria un nou menú semblant al que tenim un cop ja estan penjades les dades i apretaríem l'opció d'editar per lots. En aquí seleccionaríem totes les observacions que vulguem editar i les modificaríem només les seleccionades. Un cop se'ns obre el menú d'edició, podem editar-les individualment apretant a la data o a la ubicació de cada observació o podem editar-les per lots. Obrim el desplegable de les opcions per lots i podem modificar la data de totes les observacions o la ubicació de totes les observacions, apretant un cop modificat el botó d'aplicar a totes i veurem com han canviat. El primer botó serviria per l'espècie, el segon per la data i el tercer per la ubicació. Un cop editat, aniríem a la part inferior esquerra i li donaríem a guardar tot. I veuríem com totes les observacions s'han actualitzat correctament.